mitges veritats. Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en el test de magazine a Telesafor i avui el saludem des de la llibreria Ambra, així a la ciutat de Gandia. Això què significa? Que estem entre llibres, estem entre creació literària. Anem a parlar, això ho deia, mitges veritats. És el títol de l'últim llibre, novel·la juvenil, que ha editat l'escriptor, professor d'Oliva, Josep Lluís Roig. Volem saber... quina història ens proposa? Vaig a introduir-los una miqueta en la història que ens proposa aquest llibre. Tona, una jove de 15 anys, es veu obligada a anar-se'n a Yaoundé, capital del Camerún, quan sa mare canvia de feina. Ha de deixar amigues i amics, fer-ne de nous, adaptar-se a un nou institut i, sobretot, a una manera de viure molt diferent de la que està acostumada. Entre les parets de l'ambaixada, on viu, se sent presonera, però de la mà de la seva companya de classe, Tonga descobreix la selva i els perills que amaga. Aquest espai natural desperta el seu costat més solidari i reivindicatiu, encara que les coses no acabaran exactament com ella havia previst. Suggerent, no? Doncs bé, tot això ho tenim ací dins, en aquest llibre, Mitges Veritats. I clar, per parlar d'aquest llibre necessitem l'ajuda del seu autor, Josep Lluís Roig. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un plaer retrobar-nos ací entre llibres, entre lletres. Mitges Veritats, anem a parlar-ne, ja he fet la introducció, però abans de res, és una novel·la juvenil, no? Estem parlant. Sí, sí, és una novel·la juvenil pensada per a un públic això... de entre 12 i 15, 16 anys. No és la teva primera novel·la juvenil? No, de fet és la quarta, però és això una miqueta accidentalment, perquè clar, com em dedico a fer classes, va haver un moment que vaig començar també a escriure per això, per als meus alumnes, al cap i a la fi. Com va sorgir Mitges Veritats? Com va sorgir i quin era el teu objectiu? Perquè tu voldries deixar clar, un poc, la teva experiència, que les coses no sempre és com uno s'imagina fins que ho té la realitat davant, no? Sí, en realitat va ser una comanda. Gemma Pasqual em va dir si volia fer un llibre per a Santillana, per a Vora Mar Santillana, i jo vaig estar pegant voltes. I clar, una manera d'explicar molt bé els personatges i el món és obligar-te a tropeçar en una realitat diferent, sí. No? I això fa replantejar-te el món. Una experiència, un viatge teu al Camerún, no? Ahí va sortir tot. Aprofitar aquesta experiència per arrencar. Això fa molts anys i molts anys que vaig anar, gràcies a una amiga de Gandia que estava de lectora de castellà allà i em va convidar a anar a la universitat a fer una xerrada. I la veritat és que el que volia explicar també és que moltes vegades la impressió i les idees que tenim des d'ací quan arribem allí són prefabricades. En realitat, no, la realitat mai és com l'havíem imaginat. Com el ve al cap Yaoundé, que és la protagonista d'este llibre? Buf, Yaoundé ve com una ciutat, és que una ciutat que no podem imaginar des d'Europa, no té res a veure en una ciutat europea, i és això, pura vida, pura màgia, però totalment allunyada del món que coneixem. I Tona, que és la que ens fa transportar-nos aquestes experiències? Sí que n'hi ha fills de diplomàtics, de secretari d'ambaixada, de no sé què, que clar, que viatgen amb els pares i que s'enfronten a això, anar canviant de vida. I per tant, a partir d'ahir em va agradar imaginar pues, això, no? Una persona d'ací que sa mare treballa en l'ambaixada. És una possibilitat ben real. Sí. I a més, això de mitges veritats, Josep Lluís, clar, les mitges veritats són perilloses, perquè es fa viure en una irrealitat, no? Per allò que deies que moltes vegades els estereotips o els missatges que ens arriba per les xarxes socials, sobretot ara actualment, es fa crear-nos una realitat completament diferent o paral·lela al que és en realitat. Sí, però no és necessàriament roïm, vull dir, que mitges veritats és perquè, clar, quan tu penses que les coses són d'una manera i ho fas per arreglar-ho amb bona intenció, etc., però de vegades la realitat no és com, ni com la pensàvem nosaltres. Vull dir que a voltes tu expliques la teua veritat, però la teua veritat no és la veritat. Per això que
a voltes és amb bona intenció tu expliques la teva versió dels fets, però aquesta versió mai s'acaba d'ajustar a la realitat. Comentàvem que aquesta és la quarta novel·la juvenil, Josep Lluís, el fet de ser professor, dedicar-te a la docència, això facilita un poc el arribar a connectar en aquest públic juvenil. Com va sorgir tot? Perquè tot va ser arran de fer partíceps al teu alumnat, no? Sí. I va tindre bon resultat, aquest treball. Va ser una sorpresa. Va ser un any que tenia un segon d'ESO, partit, o sigui, tenia 15 alumnes, i en 15 alumnes pots fer moltes coses que en 30, per exemple, no pots. Sí. I en lloc d'explicar, ara la novel·la, estructura, no sé què, que és un rotllo, vaig dir, voleu que fem una història? I allò va anar fent gran, i va fer, 70 pàgines o així, ho vaig enviar a un premi de la Fundació del Futbol Club Barcelona i me van donar, vull dir, això va ser tot fantàstic. I a partir d'ahir, després sí que vaig anar escrivint perquè em diuen, i un altre, i com acaba això, i com continua, i van ser ells els que em van incitar a continuar escrivint. Anem a llegir un poc de com arranca aquest llibre, Mitges Veritats. Tinc 15 anys i pensava que ho tenia tot controlat, però ja no. No us explicaré què és una crisi econòmica, però sí que té uns efectes secundaris que a mi em van afectar fins a girar-me de dins a fora. Suposo que així hi ha una base de realitat, però després la història ja pren vida pròpia i se'n va per a lo millor on un no s'havia plantejat. La història ha de tindre vida pròpia, perquè si no, no és una història. Però sí que és veritat que a mi m'agrada clavar coses de la realitat. De fet, per exemple, és José María Aznar i tot de bé, perquè Espanya va intentar fer un cop d'estat, de fet hi ha una, ix en un fragment de notícia del País, vull dir que no és inventar ni res, que van intentar fer un cop d'estat per controlar el petroli de Guinea Equatorial, que és el país veí, i clar, això va provocar refugiats, etc., que són els que es troba la xica esta molts anys després ja. I em va fer gràcia, és la realitat, entra dins de la... I la història la toca, no? Ja no sap ni qui és d'anar, però diu, vaig investigar i vaig trobar aquesta notícia, i ja està, la vida és aixina. Sí, així veiem, està concretament a la pàgina 71, que està el text, ese títol, un mercenari assegura que Aznar va recolzar el cop a Guinea Equatorial, i a més està l'enllaç per a qui vulgui tenir més informació. Sí, és que... La realitat és la... I tu vas tropeçant, la història va tropeçant en fragments de la realitat i els alumnes d'ara no saben, els de l'ESO no saben qui és Aznar ni res. Però, clar, no deixa de ser curiós que Espanya va fer un cop d'estat en un país africà per a controlar el petroli. I això dona peu a discussions, a poder parlar de totes aquestes coses. Una cosa, estem parlant de Mitges Veritats, que acaba de sortir ara, està calentet, el podem trobar així en Ambra Llibres, però clar, posem fent comptes, quan ja tenies al mercat l'anterior llibre, del qual en parlarem, aquesta novel·la policíaca, que el tenim així, Promeses que no podrem complir, este ja estava pràcticament treballat? Sí, de fet, este havia d'haver eixit abans, però van canviar la contraportada i es van endarrerir i acabat eixint al juny. Però havia d'haver eixit abans, són coses que passen. I Promeses que no podrem complir, estic molt divertit en ell, perquè com que passa entre Gandia, Oliva i Benidorm, i per exemple, eix l'Hotel Borja, eix l'Hospital, i en Oliva n'hi ha molta gent que... que, clar, hi ha un assassinat en un lloc determinat, no puc explicar a on, però que és molt divertit perquè ara diuen és que no veus les coses igual que abans. I sí que estic molt... Clar, el de Mitges Veritats m'agrada perquè passa lluny a explicar històries diferents, però el fet d'incidir sobre la realitat i que la gent que se ho llitga, diga, ostres, és que ara quan passa per aquest pas de peatons... No el veus igual. No el veus igual, efectivament. Això m'agrada molt. I és molt... No sé, ha sigut molt interessant perquè això sí que ha passat. I a més que la novel·la policia, que és més actual, la Xina de la realitat d'ara... Sí. I han passat moltes notícies
que eixien a la novel·la, des que s'ha publicat han anat passant coses que eixien a la novel·la. Dic, ostres, vaig a demanar copyright a la realitat. Perquè... La realitat acompanyat, no? En este sí. Cas. Tenim així este llibre, promeses que no podem complir, que ara en parlarem d'ell. Però abans, una última qüestió relacionada amb mitges veritats. Estem parlant de novel·la juvenil, poesia, teatre, novel·la per a totes les edats. Toques diferents gèneres. A veure, jo, si tu m'ho preguntes, jo escric poesia sempre i això és... Però de fet hi ha molts autors importants que se'ls coneix com a novel·listes que quan parles amb ells diuen, no, no, jo sóc poeta. Que sí, que escriure novel·la, escriure teatre és fascinant i el permet una altra relació en el lector, en la literatura i a mi m'agrada, vull dir, m'agrada molt. Però si tu m'ho preguntes, jo sóc poeta. Poeta, sí, de per vida. De, això no té solució ja. Pese a qui li pese. Encara que em pese a mi, però procure que... Home, les novel·les no es noten molt. Vull dir, que tinguin una història, que tinguin... Jo crec que al lector se l'ha de respectar molt. Perfecte, doncs aquesta és la proposta que estem fent-los per a que vostès acompanyin a Tona, que és la jove de 15 anys que és protagonista d'aquesta novel·la, la quarta novel·la juvenil de Josep Lluís Roig, acompanyar-la en aquesta estada al continent africà, que va descobrint que les coses no sempre és com ens l'han contada o com ens l'hem imaginada. Però anem a fer un poc més mirada enrere per a parlar del bagatge literari de Josep Lluís Roig. Així seguim, en Ambra Llibres, en Gandia, ens agrada vindre així per endinsar-nos en les moltes històries que podem trobar perquè una de les millors maneres de viatjar al 100% és llegir i llegir perquè així pues, podem conèixer diferents realitats i moltes parts del món que són escenari de les moltes històries que ens conten llibres com aquests que ens envolten. Però ara ens centrem en els llibres escrits per Josep Lluís Roig. Estàvem parlant, Josep Lluís, de la teua darrera novel·la juvenil, Mitges Veritats, però anem cap arrere perquè eixa va eixir al mercat quan també estava calenteta, Promeses que no podrem complir. Novel·la policíaca que també està donant molt bons resultats, premiada, Premi Teodor Llorente, novel·la negra, La Pobla de Vallbona. Comentàvem, moltes satisfaccions està donant aquesta novel·la. Sí, sí, per aquesta interacció amb la realitat que té. De fet, l'acció se situa pràcticament en el present i ha anat inventant-se coses que han anat passant després. I a més, clar, parlava de temes com l'extrema dreta, que és com si ho hagueres, no sé... Clar, molta gent dirà, després del que acabes de dir, i este xic, on té la bola de cristal en sa casa? Calla, calla. No, però, a veure, n'hi ha coses que són previsibles. Clar, la història parla de contactes entre extrema dreta noruega, extrema dreta espanyola, i coses d'aixes estan passant. Vull dir que, per desgràcia, no és una invenció. Clar, el que fas és juntar-ho tot, no? Inclús que part de l'extrema dreta s'alimenta del tràfic de dones, o sigui, de la prostitució, etc. Tots aquests temes ixen així en la novel·la i quadren i després han anat... Una volta ho has escrit, clar, les notícies van confirmant les coses que... I escolta, estàvem comentant abans, i dic, això ho hem que fer-ho públic, una anècdota d'aquestes promeses que no podem complir és, tu deies que tu has parlat de realitats que realment no eren realitat en aquest moment, que després pues, han passat, però també hi ha una anècdota, fins i tot, amb un nom i cognom, un personatge, no? Sí, a veure, jo em vaig inventar el personatge per al llibre... La novel·la anterior que era Resurrecció i mort de GT, sí, que, sí, que és un detectiu noruec que investiga un assassinat i això porta a Oliva, a la guerra civil, a investigar sobre tot això.
I li vaig buscar un nom possible, però no vaig trobar ningú, vaig buscar en Google, que això era el 2014, sí. I no vaig trobar res de, sobre ell que existira. Un nom possible, però clar, noms, cognoms, això. El que passa és que després de publicar Promeses que no podré complir, vaig fer una recerca i s'ha fet Instagram. No l'ha fet jo, és un personatge real que penja fotos i de fet m'he fet Instagram, que no me l'havia fet encara, per seguir-lo. Dic, és que un personatge, un amic que es diu com el meu personatge, l'he de seguir, precís. Comentaves que aquesta Resurrecció i mort de GT és la primera part, diguem, d'aquestes promeses que no poden complir. És una història que té continuïtat. Més que la història són els personatges. O sigui, la Resurrecció i mort està situada més en la Guerra Civil, però investigada des del present. I Promeses que no podran complir és la mateixa parella de protagonistes que tornen a Benidorm per qüestions de faena i a partir d'ahí es troben embolicats en un problema d'un rapte, de l'extrema dreta, bé, històries d'aixes, sí. Veuen que té tots els ingredients per a ser un èxit, que és el que està sent. Clar, estem parlant de Resurrecció i mort de GT, estem parlant de Promeses que no poden complir, els mateixos personatges tindran més treball? Ai, és possible, no ho sé. Aixes coses... No t'ho has plantejat. És que no em vaig plantejar que escriuria la primera, o sigui, Promeses que no podrem complir no m'ho vaig plantejar, va eixir de repent i el personatge, sobretot el personatge femení, m'interessa molt i no vull dir, és possible que sí, però de moment jo no he començat res, dic, no vull escriure sobre la realitat ara mateix, que a saber què escriuré i després si s'ha de complir... No sentir-te culpable, no? Això. El millor és deixar-se dur, no? Sí. És com milloren les coses. Sí, n'hi ha un moment, tot va madurant i arriba un moment en el que el demana que el poses. Clar, després ve que és sobre el tema, has d'investigar, que això són molta faena, però de moment no m'ha posat. Vull dir, el personatge m'interessa, però no... Igual sí, vull dir, és fàcil que sí, però no en un present immediat. De moment, el que jo anava a dir, no estem així per a parlar del futur, sinó per a parlar del present, i ese present és, bueno, que venim de Promeses que no podrem complir, novel·la policíaca, i esta Mitges veritats, novel·la juvenil, que la veritat és que són propostes més que interessants, de la mà de Josep Lluís Roig. Parlem de novel·la, hem fet referència a teatre, i clar, hem de parlar també de poesia. Comentaves, Josep Lluís Roig, tu què eres? Ell és poeta, no? Comentaves abans. Poeta. I així tenim La llum del curt circuit, que també Premi Mallorca de Poesia 2017 és l'última obra poètica teua. Sí, aquest premi és un miracle, perquè és el premi més ben dotat en la nostra llengua, però amb molta diferència. Jo no pensava mai que me'l donarien. Estic molt content del llibre, perquè és un llibre diferent, que té com un fil argumental, és negre, no és... És pessimista, dona una visió sobre problemes en drogadiccions i coses d'això. Vull dir que és un tema dur i és com una història. Però estic molt content en ell. A més, és un canvi molt diferent sobre el que escrivia abans i que em donaren el Premi Mallorca. Això va ser un miracle de veritat, vull dir que... Buf, és com, no sé, és que l'equivalent és que el donen el més important, no sé, és que... Estàs parlant ara d'això i sembla com que encara estàs en els núvols, des d'este premi del 2010. És que estic molt, molt content i orgullós del llibre, del contingut, que estic orgullós, però també molt content del reconeixement, perquè a cap i a la fi... Quan canvies la manera d'escriure, però això és un esforç molt dur. Jo portava més de 10 llibres publicats i no va repetir-se. Ja t'han llegit, que vas a torturar a la pobra gent altra volta. Per tant, fer un canvi i que passen aquestes coses, això és magnífic, estic molt content. Josep Lluís, no ho hem comentat abans, però la confiança... És la confiança. Jo no sé si podria demanar-te que llegueres algun poema d'estos d'ací, de La llum del curt circuit. Seria possible? Llegir algun dels poemes per a fer-nos... I mentre busques, tal vegada, pel que deies, aquesta realitat tan cruda que vols reflectir,
el fet que sigui un tractament poètic anava a dir que suavitza aquesta cruda realitat, però tal vegada és un poc l'imaginari que es podem imaginar al principi, però res de suavitzar, no? En poesia. No, eso, en poesia es poden suavitzar si vols, però en aquest cas no era la intenció. Sí. De fet, si llegis sense anestèsia, sempre llegis que algun dels més suaus, i així ni tot ja veuràs que no... Bé, és el poema 14, n'hi ha 30, estan numerats, vull dir, no... Diu, la meua memòria és un bosc d'on talen els arbres. Oblide on he tancat els ulls. Note les passes que trepitgen el meu cervell. Tinc el cap ple de fulles mortes. No sóc sinó un viatger que camina entre les coses que oblide. Tinc el cap ple de fulles mortes. Note les passes que s'allunyen del cervell, les fulles mortes que el vent desordena. L'horitzó és un solar a mig construir. La meua memòria és un bosc talat, la mare morta, l'última meua paraula, els peus freds, la llum del curtcircuit, la pell insuficient, el batut de cervell, les fulles mortes com fotos digitals d'un format desconegut. El bosc talat, ni tan sols l'incendi, ni la grandesa de la caiguda. Només l'oblit. Quatre paraules, no res. Una meravella. La llum del curtcircuit, l'última teua obra poètica publicada, Premi Mallorca de Poesia 2017. Ja hem fet aquest recorregut, un molt breu recorregut de tota la teua trajectòria literària. Josep Lluís Roig, un plaer tornar a xerrar amb tu d'aquestes qüestions, que suposa que continuarem, no? Perquè això no fem més que començar, de moment, a mitges veritats. Sí, no, jo crec que la literatura... A veure, jo sempre explico que el meu hobby és fer classes i que la meva feina és la literatura. I, una combinació perfecta. Sí, no, no, jo estic molt content i les coses van bé... Per tant, jo estic satisfet i encantat de parlar amb vosaltres. Molt de gust i moltes gràcies. Fins una pròxima. Això, fins la pròxima. Ja sabem, Mitges Veritats, en Santillana, vora mar. Poden trobar este llibre ací on estem ara mateixa, en Ambra Llibres, en Gandia. Ja sabem que tornarem a vindre ací perquè ens encanta parlar de literatura, literatura de la nostra, siga poesia, siga novel·la, i hi ha que llegir, perquè llegir és la millor manera de viatjar i conèixer altres realitats i disfrutar-ho sempre de la mà dels autors, autores. Perquè ara és el moment de fer una escapada a la muntanya, com solem fer cada dimecres, i de la mà de tot un expert que s'explica les diferents herbes brosses que podem trobar en les nostres muntanyes que ens envolten. De qui parlem? De Toni Orengo, de la seva secció Natura Propera. Posem el punt final a aquest temps de magazín amb Toni Orengo, i demà, ja saben, on trobar-nos, ací, en el magazín de Telesafor. Avui parlem d'un arbre magnífic que porta segles acompanyant-nos als mediterranis. No és un altre que l'olivera. És un arbre que forma part del paisatge de la comarca de la Safor, ja dic, de temps immemorial, però que en els darrers 50, 60, 70 anys està desplaçat per altres conreus, sobretot el conreu del taronger. Ara estem en la partida de la Marxuquera de Gandia, i és un poc de, estem a un dels pocs bancals d'oliveres que queden, no? Això fa uns pocs anys era un bancal de taronges, perquè la taronja no renta, consumeix molta aigua, l'aigua estava molt cara. Bueno, els propietaris van decidir arrencar els tarongers i plantar oliveres, que, ja dic, forma part de la nostra història. És un arbre amb un consum mínim d'aigua i, per tant, tots els problemes derivats del canvi climàtic es podrà suportar d'una manera més adequada que el propi taronger. Un arbre que, això, necessita pocs nutrients i amb poca aigua funciona, i és l'arbre que, ja diguem, que forma part de l'alimentació bàsica del nostre territori, perquè és l'arbre que dona l'oliva. L'oliva, ja sabem, que és el fruit a partir del qual obtenim l'oli, que forma part de la cultura mediterrània de sempre, no? L'oli, ja sabem, les seues qualitats organolèptiques i també saludables, és l'oli per excel·lència, i que haurien de tornar a fer-lo servir en molta més quantitat, deixant de banda altres olis i altres greixos animals, i l'oli de palma. Bé, l'olivera, ja dic que, a més de ser magnífica
i agrícolament i paisatgísticament és un arbre molt bonic, el podem utilitzar també com ornamental i a més és un arbre medicinal per excel·lència. Tradicionalment s'han gastat les fulles tendres, o les fulles en general, en de cuit d'un pessiguer de 10 o 20 grams de fulles d'olivera per litre d'aigua, fent-los coure 10 o 15 minuts i deixant-los refredar i després afegint-li alguna altra herba perquè millori el seu sabor, o fins i tot directament una miqueta de mel, una miqueta de sucre negre, com a planta hipotensora. Aquelles persones que per qüestions de l'edat o derivar d'altres malalties tenen la tensió arterial elevada, els vindria bé prendre una tasseta o dos o tres al dia de fulles d'olivera. Ja dic que és una planta que no té cap contraindicació, a més és diurètica i ens ajudaria pues, això, a eliminar líquids i sobretot a baixar la pressió. Per això, ara que el conreu de la taronja està en una situació tan deplorable i que les prediccions per als propers anys són de que cada vegada plourà menys, pues, a veure si algú s'anima i va canviant el conreu de la taronja, no per l'or verd que s'anomena ara, que és l'alvocat, que és un el bocater o aguacate, que és gran consumidor d'aigua, a veure si tornem una miqueta als nostres orígens i continuem plantant d'oliveres, tant als bancals com als jardins públics i també als privats. Bé, com dèiem, de l'oliva es treu l'oli, però a més els valencians, sobretot els saforencs, tenen costum de menjar les olives com a aperitiu. L'oliva xafada o partida, o a vegades sencera, es fa un tractament previ. S'agafa per aquestes èpoques, a part que estigui ben madura, quan està encara verdosa, els mesos d'octubre, novembre, depèn dels llocs, i a casa les xafem en una pedra, en un martell, avui en dia també hi ha maquinetes que te les trenquen més fàcilment, simplement es trenca l'oliva, van trencant-se, una vegada tens el quilo, els 2 quilos, els 10 quilos cadascú, la quantitat que li convinga. Una vegada trencades les olives es posen en aigua durant 10, 15, 20 dies, depèn de cadascú. És preferible que l'aigua no tinga clor i aquesta aigua el que fa és anar traient-li l'amargor. Hem d'anar canviant l'aigua d'una manera bastant sovint, una vegada o dos al dia, i una vegada passat aquest temps les salarem. Es posa aigua en sal, la quantitat de sal és... La tradicional és posar un ou, començar a tirar sal i quan l'ou sura ja tenim suficient quantitat d'aigua sal. I una vegada fet això, posem les olives en l'aigua en sal i ho adobem. Lo normal és, en la tradició diu que és la pebrella, però també podem utilitzar sejolida, una planta molt nostra i molt freqüent a les nostres muntanyes, o també timó o una barreja de les tres, i fins i tot podem posar fenoll, fulles de llorer, trossos de llima, però ja dic, cadascú al seu gust, o podem fer-ne una miqueta, un quilo o 2 quilos de cadascuna de les herbes aromàtiques, a veure quina ens agrada més. Per això proposem eixir al camp per replegar algunes olivetes i fer-les sense almorra.